Aquest any vull donar-li la carta al Camarlenc i veure la Factòria dels Reixos. Passejar pels mercats de Nadal i veure els pessebres. Fer més esport. Espero que el tió em cagui uns quets. Anar al concert de Nadal amb la padrina. Fer-me una selfie des de la meva carrossa amb tots els nens i nenes de la ciutat. Perquè no ho diguis a ningú, però per Nadal el regal és Lleida.